Bon dia a tothom. La setmana passada vam fer un recorregut, no, pel plantejament general que, bueno, que és el que estem treballant plegats per al model de govern de les dades. Què vam veure? Quins beneficis aporta? Quin és el marc normatiu? No? I vam fer referència també al decret d'administració digital. Vam parlar també de que, en què consisteix el nostre model, que hem definit per la Generalitat de Catalunya i que es basa en els estàndards i bones pràctiques de la metodologia DAMA. Vam fer també un recorregut pels diferents rols, aquests rols, no, vinculats amb el govern de les dades, o les responsabilitats, i vam parlar també, vam posar focus en el paper dels referents departamentals del govern de les dades. Vam repassar també quins són els components d'aquesta primera caixa que ens va presentar la Xesca, aquesta primera caixa d'eines, que, perdoneu, que he sentit un soroll, disculpeu, dient que és la primera, perquè evidentment és una eina viva que ha d'estar evolucionant i al final, com és un instrument viu, doncs s'anirà evolucionant i tindrem més caixes d'eina, però per això la primera caixa. Així que avui, en la sessió que tenim per davant, ens centrarem en els primers passos que hem donat per començar a desplegar aquest model de govern de les dades. Avui tenim com a protagonistes a la Xesca Serra i a la Mònica Quintana. I quan acabi la presentació, l'Esther Penya ens acompanyarà per moderar i llançar totes les preguntes que es vagin generant durant la sessió. Avui no farem de respondre les preguntes a través del chat, sinó que esperarem fins al final i en aquest espai que tenim, no, de conversa, doncs anirem contestant. Jo, sense més, li dono la paraula a la Xesca perquè comenci la presentació d'avui. Moltíssimes gràcies. Hola a tots. Moltes gràcies, Esther. Val. Ja has fet una bona introducció, o sigui que jo crec que simplement ja podem començar a exposar aquests primers passos que han donat com a direcció general, que també ens ha fet molta il·lusió, no? O sigui, no només començar a pensar en el model, sinó que, bueno, doncs anem a posar fil a l'agulla i anem a començar a fer projectes ja relacionats amb implantació i amb el desplegament d'aquest model. Aleshores, avui, Xesca, perdona, avui hem passat, no, de la teoria a la pràctica. Avui explicarem com hem fet la prova del nou. Molt bé. És aquesta idea, val? Aleshores, doncs, són unes primeres iniciatives que també mos ha fet molta il·lusió començar per aquestes iniciatives i, sobretot, el que també tenim clar és que és la llavor d'aquest camí llarg i enriquidor que entre tots tindrem, no? Aleshores, doncs la idea és, vos les expliquem, i és veritat que estic segurs que vos us entusiasmaran i, sobretot, el que acabarà passant és que tindreu moltes preguntes per aposta, comentàvem amb l'Esther de deixar-los pel final, i l'Esther Penya, doncs, ens anirà moderant aquest debat que esperem que sigui, doncs ric, enriquidor i molt productiu, val? Aleshores, sense ja parar, me poso a presentar la presentació i, bueno, ja em direu si hi ha algun tema que no es vegi. Bueno, comparteixo primer tot pantalla perquè si no no veureu res, val? I tot d'una que ja pugueu. Un segon. Un segon i presento. Ja teniu la presentació? Ho veus tot, ja? Sí, es veu bé, Xesca, en format de presentació. Fantàstica, fantàstica. Doncs pues res, ara ja sense més retard, doncs anem a començar a parlar dels primers projectes que hem començat a fer a la direcció general. Val? Aleshores, vos recordaré, perquè és que és veritat, per nosaltres és superimportant emmarcar la nostra feina dintre d'un marc legal. Vull dir, tenim una sèrie d'encàrrecs que mos venen donats. Explicarem la situació de partida de les dades de mestres de la persona física a tramitació. Explicarem aquestes dades mestres, com les han començades a governar. I després farem una pinzellada dels propers passos que tenim en el cap, perquè, evidentment, comencem sempre. Aleshores,
A dintre d'aquest marc legal, el que sempre treballem és a dintre de lo que seria el nostre referent principal, que és el nostre decret, el decret d'administració digital. Allà on realment tenim, ens dona tota la força per poder desplegar aquest model de govern de la dada. Un model de govern de la dada que està basat en un estàndard, com deia l'Esther, l'estàndard d'AMA. Aleshores, què és aquest primer projecte del qual vos vull parlar? Activa, diguem-ho així, un pètal d'aquests àmbits que treballa aquest DAMA, aquest model DAMA, que són les dades mestres de persona. Val? I què és això de dada mestra de persona? Perquè això és molt, molt de dir, ostres, jo he sentit parlar de taules mestres, jo he sentit parlar de persones, però aquesta cosa de definició de què és una dada mestra, doncs, a dintre d'aquest model, el que hi ha és, tenim a nivell de vocabulari del model de govern de la dada, hi ha tota bueno, com qualsevol metodologia, sistematització, hi ha un vocabulari, no? És una de les coses que hi ha és la classificació de les dades segons el seu bueno, segons la seva naturalesa. Aleshores, una dada mestra dintre del nostre model el definim com aquella representació de les formes que realment ens donen l'essència del negoci de l'organització, no? És a partir és realment els actius de l'organització. Per tant, les dades del ciutadà, això és un actiu superimportant per a la Generalitat. Aposta varen començar amb aquest perímetre perquè sempre hem dit que el ciutadà el volen posar en el centre de la nostra transformació digital, no? Aleshores, un altre tipus de dades que també tenim a dintre de lo que serien aquesta classificació de possibles dades a governar són lo que tenim les dades de referència. Aquestes són unes dades que són super, super interessants i que també es donen molt de benefici a l'organització. Són aquelles dades estàndards que estan formats per un codi i una descripció, no? Per exemple, doncs això, els municipis, països, el codi d'estats civils. Que guai si tota l'organització utilitzem la mateixa taula mestra. Aposta a vegades que aquesta confusió entre les dades mestra i la taula mestra. Les dades de referència serien les típiques taules mestra que dintre de les nostres bases de dades gestionem i està molt bé per tenir un lloc en el qual doncs, tinguem aquesta part més governada amb aquesta idea de la fiabilitat i de l'unicitat. Val? I després hi ha un altre tipus de dada, que són les dades de negoci, i les dades de negoci són aquelles dades que el que ens fan és donar informació sobre les nostres dades mestres, els nostres actius, però al llarg del seu cicle de vida, al llarg de la seva transformació, al llarg de tota la dada associada amb tot el negoci que s'està fent amb aquests actius de les dades mestres. No? Aleshores, ara us hem marcat el que seria la definició, aposta sempre parlant de dades mestres de ciutadà, val? I després, a la segona part de la jornada, la Mònica us explicarà la feina que hem fet també en l'àmbit de les dades de referència. Aleshores, simplement com a recordatori, vull dir, no vull tornar a entrar una altra vegada perquè ja vàrem fer la primera jornada. El nostre model de govern de la dada es basa en el govern a dintre d'aquests àmbits, l'arquitectura, les metadades, la qualitat, la seguretat i després una certificació a dintre de la maduresa de govern d'aquest perímetre que estem governant. Això ho trobareu amb més detall a la presentació que vàrem fer la setmana passada. Aleshores, quina situació partim quan estem parlant de les dades de mestres de persona? Què és lo que en quin punt estem abans de començar a governar? Val. Tenim
Tenim moltes dades, moltes bases de dades de persona. Tenim, per un costat, salut i la seva estructura de les persones dintre l'àmbit de salut. L'ATC, tenim la seu també, en el qual pues, també tenim allà una base de dades de persones. Tenim diferents, el GSIT, que és en el qual realment tenim la persona que està relacionada amb la tramitació. Aleshores, ostres, Déu-n'hi-do, no?, les diferents bases de dades de persona que tenim, no? Aleshores, què passa? Xesca, a mi em surt una pregunta aquí, perquè ja m'estàs atabalant en tantes bases de dades. Tot això, com es governarà? Doncs aquesta en tantes fonts d'informació. Aquesta és la gran pregunta. Aquesta és el motiu pel qual han de començar a pensar en aplicar aquest model de govern de la dada. No perquè aquestes bases de dades desapareguin, no, al contrari, val? Han de fer alguna cosa perquè cada una d'elles té un matís diferent. Aleshores, el model de govern de la dada el que farà és identificar aquests matisos i al final acabar realment atenguent aquesta característica pròpia de cada base de dades que mos doni aquest bé comú a tots. Val? Però sí que és veritat que aquesta pregunta que feim aquí amb aquesta bocata de dir, bueno, quina és la bona? La veritat és que la bona en aquest moment totes són bones, perquè totes tenen el seu àmbit de negoci i són bones dintre del seu àmbit de negoci. No? Aleshores, aposta, quan partim d'aquesta diversitat, hem de pensar, ostres, hem de fer alguna cosa per començar a governar conceptualment aquesta dada mestra de la persona. Val? Aleshores, també què mos passa? El decret el que també mos dona és a dintre de l'article 76, si no vaig equivocada, que jo sóc un desastre recordant articles, també mos diu que realment han de tenir una base de dades de contacte, de manera que l'administració sigui capaç de posar-se, o sigui, de poder tenir en contacte les persones per la seva tramitació. No? També mos passa el mateix. Vale? Per tant, que mos trobam que, bueno, que amb aquestes dades de contacte resulta que no sabem exactament a vegades a on trobar-les. El ciutadà també vol el control d'exactament quines dades de contracte tenim d'ell, que a vegades ha anat donant unes dades de contacte però després en un altre moment ha donat una altra. Vale? No tenim, per exemple, les dades típiques de dir les meves filles, no? O sigui, quines dades de contacte, quina relació hi ha amb aquest? Vull dir, potser realment donar les dades de contacte dels pares ja és suficient per tenir les dades de contacte dels fills, no? Vull dir, hi ha tota una gestió d'aquestes dades de contacte que en aquest moment tampoc hi és. I les dades de contacte formen part, una part important d'aquesta estructura, d'aquesta dada de mestre de la persona, val? Per un altre costat, que és que, bueno, doncs, algun de fer, no? Està clar. Per tant, la idea també és, bueno, doncs a veure què pot fer el govern de la dada per intentar resoldre aquest tema, no? Aquesta diversitat. Què és el que realment quins són els impediments, no? Per arribar a tenir aquest concepte d'aquesta dada de mestre de persona. Bueno, doncs que resulta que moltes vegades les persones a la tramitació les tenim duplicades i triplicades i quintuplicades. Val? Per un altre costat, també tenim que hi ha diferents dades de contacte segons en quin entorn estiguem treballant. Si estem parlant per salut, tenim unes dades de contacte. Si estem parlant per educació, a vegades coincideixen, però a vegades no coincideixen. No? Aleshores, també mos passa que també és veritat que com que tenim aquesta diversitat, entrem en el perill de tenir inconsistència de la informació. Per tant, aquí, què passa? Bueno, pues que realment veiem que potser han de fer alguna cosa i possiblement aquest model de govern de les dades ens pot ajudar a donar una mica de, bueno, doncs, a donar els primers passos per acabar tenint aquesta dada fiable de la persona. Val. Aleshores, què és el que realment, al final, que volen aconseguir? Val? El que volem aconseguir és que realment doncs tinguem
identificats clarament quins atributs tenim a la persona a nivell corporatiu, el nom, el cognom, la data de naixement, és informació que és absolutament corporativa, que tots els departaments estiguem on estiguem, és la mateixa. Però sí que també hem de poder identificar aquests atributs sectorials, no? Quins són atributs que són de salut, quins són atributs que són d'educació, quins són atributs que són, per exemple, del pagès que està, que té aquella cooperativa, no? Que necessitem també? Pues, bueno, pues, també han de tenir aquesta gestió d'aquesta base de dades de contacte. És possible també que el ciutadà mos demani, que ara està tan de moda, no?, el dret a l'oblit, val? Que això també és algo que també ara en aquest moment, bueno, ho tenim, però no podem tenir aquesta garantia d'una gestió d'aquest dret de l'oblit. És superimportant també començar a pensar en el mal de sempre. Han de començar a parlar a un vocabulari similar, perquè si no, al final, el Pepe i el José és la mateixa persona o no és la mateixa persona? Els atributs també ens passa el mateix. Tenim atributs que tenen noms diferents, però al cap i a la fi el que ens estan descrivint és precisament la mateixa informació. Val? Aleshores, doncs, i per això, també hem de construir tota una sèrie de protocols que ens ajudin a saber què fer quan estem gestionant aquesta dada de la persona. Aleshores, i com podem arribar a tot això? Com podem fer, què podem fer per anar donant forma a tot això? Val? Aleshores, el que vàrem fer va ser aquesta, el que comentava, no? Aquest projecte que va ser aquesta petita prova del nou. Nosaltres havíem definit aquest model de govern de la dada i vàrem pensar que guai si ho podem aplicar a un conjunt, a un perímetre, que és aquesta dada mestra de persona, amb un petit conjunt d'atributs que serien els que realment aplicaríem totes les directrius, les polítiques, les funcions, les responsabilitats que ens defineix el nostre model de govern de la dada. Aleshores, què vàrem fer primer de tot? Bueno, una cosa que ens caracteritza a la nostra direcció general és el fet que ens agrada molt la participació de la gent, no? Aleshores, en el moment que varen començar a pensar, bueno, tenim el nostre model, i ara què fem? Quin serà el primer pas, no? Doncs varen fer un app lab, un laboratori d'aprenentatge en el qual varen convidar a diferents actors, val? Des de departaments, a òrgans transversals. I aquí el que vàrem fer va ser unes sessions participatives en les quals vàrem definir quin era, des del seu punt de vista, els atributs que definien la persona. Tant els generals com també alguns dels sectorials, com per exemple la informació bancària, diferents atributs. Vale? I això ens va servir com a llavor per poder identificar aquest mínim producte viable del conjunt d'atributs associats a aquesta persona. Vale? Vàrem partir d'aquí. Què vàrem fer lo següent? Bueno, doncs ara que ja teníem identificat més o quina informació volíem d'aquest mínim producte viable, el que vàrem fer va ser començar un projecte d'aplicar el nostre model de govern de la dada en aquest conjunt d'atributs que van sortir, llavors dic, arrel d'aquestes sessions participatives. Aquest projecte, quin eren els objectius? L'objectiu era realment doncs, tenir aquesta versió inicial de l'aplicabilitat del nostre model. Per tant, estàvem fent aquesta petita prova del nou, vale? Però un altre costat, a més, doncs, ja teníem... perquè quan vàrem fer el model teníem una proposta d'eines de com governar un perímetre, no? Bueno, doncs la vàrem aterrar amb aquest conjunt inicial. Val? I aleshores també el que també volíem era, el nostre model està basat en aquest estàndard d'AMA, però també vam voler fer aprofitar, ja que estàvem fent aquest primer projecte, i consolidar que els conceptes que t'havien definit de govern eren uns conceptes que estaven a dintre de les directrius europees. Val? Aleshores, vam aprofitar simplement aquest moment per dir, bueno, anem a mirar si realment en el resto d'Europa estem seguint el camí, perquè a cap i a la fi està clar que hem de continuar amb les directrius europees. Val? Sobretot per temes. Sí, perdó. Xesca, perquè estàs dient, no? Aquestes recomanacions europees, per què cal complir-les? O al final què ens aporta, no? Realment, perquè estem parlant de definir el nostre model de govern de les dades de la Generalitat i el posem, no?, en el context europeu. Per quin motiu?
Tenim-lo a les directives. Ara, en aquest moment, s'estan engegant tota una sèrie d'iniciatives d'interoperabilitat europea. Aleshores, també és necessari tenir, ja us he comentat, no? O sigui, una de les coses que fa el govern de la dada és estandarditzar vocabulari, no? Doncs també hi ha iniciatives i directrius europees en les quals també estan demanant que hi hagi aquesta estandardització de vocabulari, no? Aleshores, simplement el que vàrem intentar fer és, bueno, ara que mos vendrà totes aquestes necessitats d'entrar dintre del món en les directrius europees, doncs que realment el nostre model ja estigués preparat. Val? Era assegurar-nos de que aquest model que havíem definit inicialment era un model que realment el teníem preparat pel futur, que és el que volem. En un futur podrem compartir dades també amb Europa, podem compartir serveis, però clar, si no ho fem des d'allà, no? en aquesta fase, tot es complica una miqueta. Molt bé, sí, gràcies, Xesca. La idea és, anem a fer una cosa petita, però que sigui el més completa a nivell de requeriments per lo que després no puguen tenir al futur. Que el que tinguem fet ara que sigui poc, però que després l'únic que hagin de fer és créixer amb la mateixa línia, però que ja estigui ben fet. Bueno, és poc perquè acabem de començar, de mica en mica això s'anirà incrementant. I tant. Per què dic que és poc? Perquè m'agradaria que aquesta diapo fos enorme. A mi m'agradaria, jo quan veig un model de dades i veig que m'ocupa tot un aparat, sóc feliç perquè penso, ostres, tot això que ja està governant, no? Aleshores, aposta que comento i parlo jo d'un mínim producte viable, val? Que és, doncs aquí vos deixo els atributs que vàrem governar amb aquest mínim producte viable, no? Aleshores, tenim per un costat uns atributs que són generals de la persona, com ja vos comentava, el nom, el cognom, la data de naixement, la nacionalitat. Tenim ja, pensant en aquesta base de dades de contacte, també la informació de les dades de contacte també estaven també dintre el tenim dintre del nostre model. Vàrem veure també tenir la possibilitat de tenir la persona amb N identificadors. O sigui, de fet, això és algo que estem debatent constantment, no? El senyor Mustafà, que ve amb un NIE i que després acaba trenguent el NIF, pues com gestionam que aquest senyor mos tingui més d'un identificador? I ja no parlem, si parlem d'identificadors, que com pot ser la targeta sanitària, com pot ser altres identificadors que tots tenim, que les anem tenint de dintre de la cartera, les targetes, no? Bueno, pues això, pues, no només hem pensat la persona amb un únic identificador, sinó que ja l'hem pensada amb aquesta possibilitat, amb aquest ventall d'identificadors. I per l'altre costat, perdoneu, que parlant tant, m'entusiasmo tant que al final... Però, bueno, Xesca, beu una mica d'aigua, no? Perquè és veritat que quan mires aquestes dades dius, clar, és que el lògic és que siguin comunes, no? Per tothom i que tothom faci servir les mateixes. I són coses bàsiques, no? Que a vegades sobta, no? Però clar, és normal, les organitzacions tenen vida pròpia. Correcte. I també vam voler fer una mica de testeig d'alguns atributs que són més bé sectorials, però que són sectorials que possiblement també són interessants per a altres departaments. O sigui, a vegades tenim atributs que les estem governant dintre d'un departament, com pot ser salut, com pot ser treball i afers socials, però també mos passa que aquesta informació, penseu, és interessant també per a educació. Val? Aleshores, vam fer a dintre del mínim producte viable el testeig d'utilitzar, doncs, un parell d'atributs que tenien una relació amb la part de la família, no? Simplement perquè també aquesta prova del nou no només fos exclusivament per aquests atributs absolutament corporatius globals de tots els departaments, sinó que també féssim també aquest testeig de que realment això mos érem capaços de gestionar, que el model fos capaç de gestionar aquesta part sectorial. Continua. Aleshores, a dintre del nostre àmbit del govern de la dada, vàrem fer va ser aplicar cada un d'aquests àmbits a dintre de segons
per cada un dels àmbits de govern varen construir a dintre d'una caixa d'eines que en aquell moment està en ofimàtica, perquè estem esperant que CETITI acabi de definir l'eina de govern de la Generalitat, vale, amb la qual implementarem aquest model. Aleshores, vàrem decidir fer-la amb ofimàtica perquè també és una manera no només de fer la prova del nou, sinó també que en aquest moment canviar l'estructura és molt fàcil, no? Perquè a cap i a la fi Excels i PowerPoints mos aguanten, no? Què canvis? Aleshores, doncs bueno, què tenim a dintre d'aquest model? Per un costat tenim el model de dades, val? A veure, jo ara espero que funcioni el Linka. Sí. Sí. Això és que, i tant, això... En el qual, simplement, ja veus que és aquest diagrama d'entitats-relacions, aquí està l'estructura d'aquells atributs que vos he mostrat abans. A més, aquí hi ha una part també de lo que seria l'estructura, quin tipus de dada és, si és un text, si és una data, val? Vull dir que realment, al final, pues això... De la part de les metadades, tenim dos conjunts. Un seria aquest famós glossari que mos garanteix que al final tothom parlem, quan parlem d'una dada, tothom sabem exactament què vol dir aquella dada, no? I per un altre costat, el diccionari o conjunt de metadades en el qual vos ho puc mostrar. Ai, coi, ara m'he equivocat, eh? Perdoneu, eh? Aquí m'he ido a... Això és el directe, Xesca. Li dona com més naturalitat, veus? I tant. Perquè si no pensaven que estaves enregistrada i que estaven veient un... Va. No. Vale, ara. Val? Per un costat, espereu, que jo tinc aquí un zoom, com no veo, a mi m'agraden les coses grans, eh? Entre que ja tinc una edat. Per un costat, aquí la informació que mos ve del glossari, val? Que mos definim cada dada, què vol dir, que entenem per aquesta dada, tenim sinònims, val? I després, més enllà, tenim la definició, que això són metadades, aquest diccionari, el que ens dona és aquesta informació més concreta, de si és una dada, quin tipus de dada és, si és una dada que prové d'una dada de referència, com per exemple el tipus de via, de la part de dades de contacte, a on poden trobar aquest tipus de via, quina seria aquesta dada de referència. Aleshores, doncs bueno, vull dir que en principi, el que hem fet ha estat agafar atribut i atribut i aplicar aquestes eines, val, a cada un i definir-les. Val? El que també vàrem fer va ser un exercici de construir la traça funcional per un exemple. Vale, espereu que aquí... Aleshores, vàrem fer l'exemple de quina seria la traça funcional de la persona quan tramitéssim l'alta d'un carnet d'alberguista. Vale? Pues com el senyor va al GECIT, entra en el formulari, vale? Per tant, ja comença a consumir aquesta dada de la persona. Aleshores, doncs, per un costat, vàrem construir aquesta traça funcional per aquest exemple, però fixeu-vos, aquesta traça funcional, algo tan important, tan actiu com és la persona, tota la quantitat de transformació que pugui tenir aquesta persona respecte de tota l'activitat que fa la Generalitat. No només els canvis de dades de contacte, sinó també el fet de que neix una persona, després que potser també després al final doncs entra en el món educatiu perquè hi ha entrat... Fixeu-vos que hi ha tota una traça del cicle de vida d'aquella persona que realment mos està fent variar el contingut. Val? Aleshores, doncs aquí, per un costat, vàrem fer aquest exercici de què és el que tenim i, a més, vàrem anar una mica més cap allà i vàrem fer el que mos agradaria que fos si tinguéssim la dada ja governada a dintre d'un repositori ja fiable, reputat, val? Aleshores, doncs, bueno, simplement, doncs això, val? I per un altre costat, també una part important del tema del model és
no només, perdoneu que ho faig una mica més petit, perquè si no, esto, val, perquè també necessitam tenir tot el tema de la dada única i fiable. La paraula fiable no només mos ve perquè sigui, sapiguem que sigui, que sabem que aquella és la bona, sinó com, quant bones, no? O sigui que realment, si tenim el NIF, doncs tenir aquells controls de qualitat que al final el que faci és que la informació que està guardada en el NIF sigui un NIF real, val? Aleshores, doncs, aquí se defineixen una sèrie d'indicadors que mos mesuren el grau de qualitat d'aquella dada a dintre del nostre perímetre, val? I aquí simplement varen fer un exercici de quins serien aquests indicadors que n'hi ha que són de completitud, n'hi ha de relacions, per exemple, el tema de que tenim un municipi i doncs que aquella persona si vull dir, hi ha també relació entre diferents atributs que també, i tot això són paràmetres que després ens pot ajudar a poder mesurar el grau de qualitat que té aquesta informació. Quan més qualitat té aquesta informació, més eines avançades podem aplicar-les, no? Per tant, podem aplicar eines d'intel·ligència artificial, podem aplicar eines de serveis proactius. Si no tenim aquest grau de confiança amb la informació, doncs realment al final el que ens acabarà passant és que bueno, aquella dada serà única, serà la bona, però si no la tenim ben recollida, doncs la veritat és que bueno, és això, no? I després doncs, també teníem a dintre de la part de seguretat, val? Tenim un apartat també dintre d'aquest diccionari en el qual doncs, recollim el grau de confidencialitat, que és aquesta part d'aquí, no? A nivell de si és pública, si no és pública, si s'ha de ser protegida, si és confidencial, si és sensible, val? Aleshores, per cada dada també se recueix. Aleshores, fixeu-vos que aquí el tema, el que comentava, no? O sigui, quan jo dic que la dada s'ha de governar, aquestes eines que ens dona el model són eines que realment són, bueno, són prou exhaustives perquè després puguem fer preguntes, no? A veure, que és el que comentava jo, no? O sigui, on puc trobar aquesta dada? I aquesta dada, quin grau de protecció té? Aquesta dada, quin grau de qualitat té? Val? Aleshores, la gràcia d'això és que després, bueno, no sé, Esther, potser m'ho has demanat. No, jo volia demanar-te que em diguis on puc trobar aquesta caixa d'eines, perquè al final, clar, si jo vull fer aquest exercici amb les dades que hi ha en el nostre departament, doncs em pots orientar una mica, sisplau? Mira, si em permets, faré una cunya publicitària. T'ho permeto. Ha sortit la nova versió de la intranet. Aleshores, ara amb aquesta nova versió, encara no en aquesta versió pilot que tenim ara, no l'han posada, però en les següents versions, que serà curt termini, molt curt termini, la meva intenció és que estigui disponible pues, potser d'aquí un mes, si tot va bé, allà trobareu un banner en el qual, per un costat, tindreu aquesta informació aplicada perquè vos serveixi de mostra amb la dada mestra de la persona física en tramitació, però també trobaríeu aquestes plantilles que hem aplicat, que mos ha servit per fer aquesta prova del nou. ¿Vale? Aleshores, la idea és que la trobareu a l'intranet. I si algú no té accés a l'intranet, no hi ha cap problema. Vos poseu en contacte a l'oficina, a la bústia de l'oficina, i llavors ho farem arribar. ¿Vale? La idea és que... He d'esperar per consultar puc consultar la intranet d'administració digital, la nova, no?, quan surti, però m'esperaré un mes o així per tenir aquest bàner amb la caixa d'eines. Ara bé, sempre podeu fer la petició a la bústia i estarem encantats de proporcionar-vos aquesta informació. Eh? O sigui, avui no, però demà ja sí. És que ja saps que jo sóc una desesperada de la vida, eh? Segur que tindràs un correu, eh? Sí. Ja l'esperava, Esther, ja l'esperava. Vale. Bueno, aleshores,
en principi, recapitulant una mica, vale, mos ha servit per poder fer aquesta prova del nou. Estem realment contents. Hem vist que el nostre model ha estat suficientment sòlid per donar resposta a el que realment necessitàvem d'aquest petit perímetre mínim producte viable de la informació de la persona en tramitació. I clar, ara tenim aquesta informació governada, val? Però això és la part de govern de la dada, que és el que també implica a l'hora de tenir, o sigui, tenir-la governada, dius, bueno, d'acord, ja estàs, com si la tenim ben declarada, ben registrada, bé el que sigui, no? Ja tenim, però, i què feim amb això, no? Aleshores, doncs, què és el següent pas? Bueno, està clar que el primer de tot és pensar en els nostres tramitadors, en pensar primer de tot en els tramitadors corporatius, que són les tenim molt més propers a la direcció general, i el que vàrem fer va ser engegar tota una proposta de, a dintre de lo que és la DTE, que és la comissió en la qual es parla de desplaçament de la tramitació electrònica, i vàrem posar damunt la taula quines serien les necessitats per començar a consumir aquesta dada mestra de persona que ja governada, no? Aleshores, què és el que vàrem veure? Bueno, pues que podem fer a mi termini. Doncs ja començam a poder a difondre aquesta estandardització de vocabulari, perquè ja tenim aquest glossari fet, aquest mínim producte viable. Què hauríem de fer? Bueno, doncs adaptar l'estructura que té el GECID, que és el nostre sistema, la nostra plataforma per la tramitació electrònica, adaptar aquesta estructura de la persona a dintre del món GECID, d'aquesta plataforma, a l'estructura que mos està donant aquesta dada mestra. Què haurien de fer també? Doncs començar a pensar en federar aquella quantitat de bases de dades de la primera diapo que eren de color verd, que teníem, que l'ATCE, que si Salut, que si la Seu, doncs començar a mirar de federar-les, o sigui, no realment substituir-les, sinó realment federar-les, val? Perquè la informació que tenen és important. Val? També un dels punts que també es va posar damunt la taula va ser el fet de que és important tenir en compte tota la part de la georreferenciació. Avui en dia, amb el Google, tothom li acaba posant allà una xinxeta, doncs crec que també hem d'anar cap aquí. Això també és una cosa a curt termini que se va posar damunt la taula amb aquest monogràfic de la DTE. I aleshores, doncs al final també anar fent aquesta difusió de manera que altres back-office que no són aquests transversals, que són corporatius, també comencin a fer aquest consum a dintre i aquesta adaptació de la seva estructura, de les seves bases de dades en aquesta estructura ja de dada mestra. Això va ser el que veiem a mig termini. Val? Però clar, en el fons, quins serien els propers passos, no? Doncs, bueno, mos hem d'encaminar cap a aquest registre de contactes, val? Perquè és important al final tenir acabant, o sigui, a partir d'aquests passos que anirem fent, podrem arribar a tenir aquest registre de contactes. Han de canviar també la funcionalitat de moltes vegades dels nostres sistemes d'informació, dels nostres back-office, en el qual moltes vegades estem pensant que el més important és la tramitació de l'expedient, quan realment han d'acabar pensant en aquest canvi d'enfocament, que posar que realment el centre és la persona, el nostre ciutadà. Cal també pensar en un canvi cultural, també amb el tema del govern de la dada, no? O sigui, tot això, aquesta jornada és un primer pas en aquest canvi cultural, no? Vull dir, és difondre el per què necessitem aquest model, per què necessitem aquest govern, quin realment, que això jo estic convençuda que vos han convençuts de que realment la nostra informació cal governar-la, val? I estic segura que quan sortigueu d'aquesta jornada tothom diu, ostres, sí, doncs vinga, va, anem a remengar-nos, i perquè al final és això, que al final és
és, no només és un benefici teu, sinó que també és un benefici pel resto de l'organització, i al final tu te beneficiaràs de la feina que ha fet un altre company, un altre departament, una altra unitat, no? També cal pensar també en un canvi organitzatiu, o sigui, estem parlant de canvi cultural per enfocar-nos cap a la dada, cap a aquesta dada governada. Estem també parlant d'aquest canvi organitzatiu pensant amb els nostres tramitadors, allò que estiguin més centrats en el ciutadà. Això vol dir que hi haurà aquesta part de canvi de pensar que realment han de tenir aquest petit canvi cultural, aquest canvi d'organització. Val? Que això no és fàcil, però segur que els primers passos ja s'estan donant. Vale? I també cal també tenir aquesta una normativa que ens impulsi, tots aquests canvis. Val? Aleshores, amb tot això, amb tot aquest projecte, amb tot aquella què és el que hem arribat a assolir, dels que ells primers, que és el que volíem de la dada de la persona, no? Evidentment, no hem pogut assolir les elipses blaves, no? Però sí que hem pogut començar a identificar i treballar aquests atributs, alguns atributs, la majoria d'atributs corporatius estan ja governats. I hem fet aquest exercici de començar a governar alguns que són sectorials, com és la part de la relació de la família. Hem fet aquests primers passos amb la governança per començar a tenir aquesta base de dades de contacte, que aquesta sí que realment la necessitem construir per encàrrec del decret. Han començat a tenir aquesta estandardització de vocabulari, vale? amb el glossari ja han fet aquest primer pas, i el resto, aquests protocols, arribaran. L'únic que han de fer és seguir treballant, però arribaran. Arribarà un punt en el que vos aniran publicant tots aquests protocols. Val? I jo crec que aquí a mi el que m'agrada és això, no? A mi m'agrada que penso que el que estem fent és un camí que hem fet aquests primers passos. És un petit pas, val? És un primer projecte. Ara també és veritat que acabem d'iniciar també un servei d'ampliació amb una oficina de govern de la dada. Per tant, aquests primers passos ara potser poden ser una mica més per anar una mica més de pressa. I aquests petits passos, vale, serà el que al final aconseguirem arribar en aquesta transformació necessària per impulsar aquesta administració digital. I jo la veritat és que a nivell de la dada mestra de la persona no tinc res més que explicar-vos. Tinc detalls, però crec que m'estimés que vos poseu en contacte, sobretot ara feis les preguntes en el chat. I ara el que faré és passar la paraula a la Mònica perquè vos expliqui l'altra iniciativa que també tenim a la Direcció General de les dades de referència. Molt bé, Mònica, et passo el control. Moltes gràcies, Xesca. Gràcies, Ens veiem, esperem que estiguis bé. Ara Xesca ja està compartint. Ja està. Molt bé. Ja està. Vale. Bueno, doncs us explico una mica la intenció que jo tinc a l'hora d'aquest capítol de la jornada de dades de referència és aterrar-vos en aspectes més pràctics. Tot el que vam estar parlant el primer dia de la jornada, que estàvem parlant de tots aquells àmbits de la metodologia d'AMA, aquells àmbits d'arquitectura, de metadades, de qualitat, doncs hi havia un pètal que era el tema de les dades de referència. També la directora va començar la jornada aquell dia explicant-nos una metàfora que és molt visual perquè ens parlava d'aquell armari desendreçat i de la necessitat de posar ordre. I tot això té a veure amb les dades de referència. Van sortir també moltes preguntes al final de la jornada, que parlaven de la necessitat de compartir informació, de parlar el mateix idioma, tot això de la interoperabilitat semàntica entre les dades, de tenir dades fiables i estructurades, ben estructurades. Doncs bé, amb aquest govern de les dades de referència estem abordant tots aquests aspectes.
Llavors, en l'índex, això, ja tenim l'índex aquí posat, ho hem dividit en quatre capítols, en quatre apartats, perquè us vull explicar com estem treballant per governar les dades de referència i què estem fent per donar-los una solvència, aquesta solvència tècnica i funcional que ens garanteixi després que tota aquesta informació que us posarem a disposició compleix tots uns requeriments de qualitat i de fiabilitat i d'aquesta solvència que us deia. Sí que és veritat que en la Generalitat doncs, som una organització molt gran i tenim molta quantitat d'informació. Perdona, Mònica, perquè estan dient que tenim problemes amb la presentació de la... la presentació de la presentació, que diuen que no es veu, que només es veu la Xesca, que no es veu la presentació. Jo no sé si ens permeteu fer una petita prova, si us plau, aquestes coses del directe passen. Xesca, podries deixar veure de presentar o... Sí, ja està. Vale? Vinga, fem la prova a veure si ara la Mònica... Ho torno a intentar. Sí, ara has de treure, però està en format de presentació. Si pots posar els tres puntets que tenim aquí, sí, i aquí, i ara ho veurem superbé. No, mare meva, perquè estàs compartint l'escriptori i no l'arxiu. Ai, senyor. És superxulo, aquestes coses del directe. Del directe. Que ho fem bé, que ho fem bé. A veure. Mira, sí, ara aquí, Mònica. Sí, doncs li vaig donar la presentació i no em fa cas, eh? Ho veieu que li estic clicant aquí? Sí. Bueno, però l'estem veient, almenys l'estem veient. Ho esteu veient, sí? Sí. Sí. He passat a la següent. Veieu l'índex? Sí, també. Vale. Vale. Doncs us deia que... Estava dient que hem dividit la presentació en aquests quatre apartats doncs per intentar explicar-vos això, què estem fent per governar aquestes dades de referència i donar-los aquesta solvència tant tècnica com funcional. I us parlava de que a la Generalitat tenim molta informació, una gran quantitat d'informació, i aquesta situació de partida que tenim actualment, on encara podem trobar tractaments manuals de dades o fonts de dades molt diverses, en grans volums d'informació, amb sistemes i vocabularis heterogenis, doncs tot això ens fa que perdem la traçabilitat de la informació i també ens origina una baixa qualitat de les dades que tenim ara en el sistema. Per tant, què estem fent per revertir tot això? Primer de tot, us explicarem què són les dades de referència. De fet, abans ja ha fet menció la Xesca. Us estava parlant de tots aquests... Bueno, vosaltres segur que ja ho teniu en ment, totes aquestes taules de dades que hi ha en els diferents sistemes que tingueu en les vostres unitats, totes aquelles llistes de desplegables, amb unes llistes de codificador i d'escriptor que estan tabulades i acotades, doncs seria aquesta definició. Quan penseu en dada mestra, equipareu-la quan penseu en dada de referència, equipareu-la a taula mestra. Aquí us hem posat alguns exemples. Abans ja els hem mencionat, els països, l'estat civil, és a dir, tota aquesta llista de municipis, doncs, tots els codis i el del valor seria el que formaria aquesta taula, la taula mestra o la dada de referència. Quin és l'objectiu de treballar amb dades de referència? El que pretenem nosaltres dintre del govern d'aquestes dades és poder administrar les taules aquestes i que puguin ser compartides per diferents sistemes. El que és més important, que aquestes llistes de valors estiguin reputades i estiguin creades a partir dels òrgans responsables, els propietaris d'aquestes dades, que són els que generen aquesta informació. Per tant, sempre tindríem aquesta garantia d'una font solvent a darrere d'aquesta dada de referència.
Per tant, es tracta de que tot això que maneguem a nivell de taules entre tots tingui una versió única, una única versió que estigui validada per l'òrgan responsable. El que nosaltres a vegades també anomenem unitat promotora, però és aquest òrgan competent en la matèria, el que pot generar nous continguts, nous valors o modificar els que existeixin. Un altre dels beneficis que us hem mostrat aquí en aquesta diapositiva seria el tema de la homogeneïtzació. És a dir, aquesta estandardització a l'hora de classificar les dades ens permetrà creuar informació entre sistemes i ens permetrà, per tant, elaborar quadres de comandament o llistes d'indicadors que siguin transversals i corporatius per tota l'organització. És a dir, tots estarem parlant amb el mateix idioma. L'últim punt que us hem posat aquí és aquesta peça del catàleg de dades de referència. És a dir, hem abordat la construcció d'un repositori únic que després us l'ensenyaré, perquè ara ja em fa por punxant aquí i que marxi de la presentació, no sé on no vagi a parar, de l'hiperespacio del Teams. Però bé, ensenyarem aquest inventari, aquest repositori, on tenim inventariades totes les dades de referència i és on l'eina, la peça, que posem a l'abast de tothom perquè les pugueu consumir, les podeu cercar i consumir. En el següent dibuix hem volgut representar una mica aquests beneficis dels que hem anat parlant abans. És a dir, hem posat en el centre aquestes taules estandarditzades, aquestes dades de referència, com la peça clau. I al voltant, aquest repositori, aquesta figura del catàleg, ha de donar cobertura a qualsevol dada que provingui dels diferents àmbits que pugui tenir el ciutadà, amb aquesta visió de 360 graus. És a dir, us hem dibuixat uns quants àmbits d'actuació, doncs el de salut o el de medi ambient o el de mobilitat i transport, però en qualsevol dels àmbits que pugueu tenir en els vostres departaments segur que teniu taules i dades a administrar. Per tant, el catàleg ens donarà aquesta garantia de solvència i aquest repositori de dades fiables i estructurades. És aquest l'objectiu. I com les governem? Quins són els passos que estem fent per governar les dades de referència i quin procediment, no? Quins processos anem seguint? Doncs, això és una tasca conjunta. L'estem fent entre el Centre de CETITI, el Centre de Telecomunicacions i Tecnologies de la Informació. Concretament, hi ha dues àrees que treballen juntament amb nosaltres, que és l'àrea d'arquitectura corporativa i qualitat i l'oficina de gestió tècnica de les dades. Doncs aquest equip de CETITI, junt amb el nostre equip de la Direcció General d'Administració Digital, d'àrea per al govern de les dades, estem mà a mà, estem fent, de fet, ens reunim periòdicament, tenim reunions de comitè operatiu quinzenalment, amb una periodicitat dos cops al mes, i en aquest comitè és on tractem de coordinar tots aquests aspectes per al govern entre altres, el govern de les dades de referència. I com ho estem treballant? Doncs aquí us ensenyem el procediment, a grans trets, amb un gran zoom, aquest procediment que seguim dintre d'aquests comitès operatius per gestionar tot aquest volum de dades que es maneguen amb els diferents sistemes. Hi hauria una primera fase que és de... Aquesta, Mònica, ens pots entrar una mica a explicar-nos com heu fet aquesta descoberta o en què consisteix, no, aquesta descoberta, perquè és un moment important, no, en aquest cicle, en aquest procediment. Sí, és un moment clau, perquè realment és on anem a buscar la matèria prima, que és la informació, les dades. I llavors, aquesta fase d'exploració que la fa aquesta part d'oficina tècnica, de gestió tècnica de les dades del CETITI, el que estan treballant s'ha acotat en un primer moment en, en,
han abordat 36 sistemes d'informació, 36 back-office que siguin de caire corporatiu i transversal a tota la Generalitat. Hem començat per aquests 36 i s'ha fet com un mapeig per fer la detecció de quines dades estarien residents en aquests sistemes d'informació i que poguessin ser susceptibles de ser dades de referència. De fet, d'aquestes 700 dades que us posem aquí baix, que són les que estem manegant aquest volum de dades, a priori tenim identificades que més o menys un 25% d'aquestes 700 dades serien candidates a ser dades de referència. Per tant, el CETIT ja ha fet aquest primer cribatge dintre d'aquestes 36 back-office transversals o sistemes d'informació transversals i després, en una segona fase, anirem atacant ja altres sistemes que siguin més sectorials o departamentals per anar detectant totes aquestes possibles candidates. Una vegada tenim aquest primer inventari de dades susceptibles, passaríem a la segona fase, que és la de revisió i anàlisi. Aquesta part d'aquí també és donar-li un plus de control de qualitat a aquesta anàlisi i validació que es fa prèvia. És a dir, aquí tot l'equip de CETIT i l'equip de la direcció general nostra, de l'administració digital, el que fem és una mica analitzar i fer una primera validació d'aquestes llistes de valors. És a dir, el que intentem és buscar duplicitat, buscar les vigències de les metades, buscar també, cercar si alguna ISO, algun criteri a nivell d'ISOs que ens fixi com s'han de fer les codificacions i com s'han de recollir aquests valors que formaran part de la taula mestra. És fer una primera aproximació, un primer anàlisi de la qualitat d'aquesta dada i de poder acabar-la de modelar amb aquest sentit d'especificar atributs, valors, etc. Una vegada tenim aquesta anàlisi prèvia de revisió i validació, dispararíem la tercera fase, que és aquesta fase que hem posat en verd, la fase de l'aval de la dada. I per fer això necessitem picar la porta d'aquell òrgan, d'aquella unitat promotora de la dada, d'aquell òrgan que és el competent en la matèria o l'òrgan responsable de generar-la. Aquí és on està la dificultat, m'imagino, no, Mònica? D'anar picant porta per porta, sí. I la dificultat, no, de poder és validar. És un moment... Ens hem trobat diferents casuístiques o diferents... és complexa, perquè a vegades no és tan fàcil determinar qui seria l'òrgan promotor o la unitat promotora. A vegades ens hem trobat unitats que estan solapades i, per tant, que pot haver-hi més d'una unitat que tingui competència o que tingui res a dir sobre la generació i actualització d'aquesta informació. A vegades, al contrari, no sabem i hem identificat amb alguna unitat en concret, però després no ens ha retornat una resposta conforme no són els competents. I necessitem intentar aprofundir més buscant argumentacions jurídiques o a nivell de decrets de competències i fer una mica aquesta exploració perquè és cabdal poder tenir identificat aquest òrgan, aquesta unitat promotora, perquè és l'òrgan que té la competència real sobre la generació i actualització d'aquells valors. A vegades també són per temes de puntes de feina, aquestes unitats ens triguen en fer el retorn i, per tant, nosaltres fins que no tenim aquest ok o aquest aval de la unitat competent, que a més, una altra de les coses que els hi demanem és el consentiment per poder publicitar aquestes llistes en el portal de dades obertes. És a dir, no tenir aquest retorn realment és un stopper i ens impedeix que després pugui passar aquesta informació al catàleg, perquè no podem donar difusió d'aquesta informació si no tenim prèviament l'aval de la unitat. Al final, el que acaba limitant també és el consum, o sigui que qualsevol pugui anar, pugui agafar aquestes dades i les pugui fer servir, no? Sí, perquè no podrem... És a dir, quan després entrem, us ensenyaré
el catàleg, el que tenim com aquesta peça de repositori. Veureu que està dividit en dos parts. Una, que són dades ja estan consolidades i, per tant, ja estarien en aquesta última fase, que ja han passat la fase de publicació i es poden consumir, però també tenim tota una bateria de dades que estan en la recàmera, per dir d'alguna manera, que estan pendents de l'aval o pendents d'aquesta revisió, tancar aquesta revisió, i no podem donar difusió i no es podran ser consumides pels sistemes que han d'activar aquesta informació. Bueno, mica en mica, jo crec que una mica en el moment que, bueno, que també tinguem una plataforma on puguem fer un manteniment curós de tot aquests circuits de validació, ens podrà servir per donar-li un impuls d'on tenim detectat aquests punts de stopper. Bé, doncs, el catàleg, el que us deia, aquesta peça on resideixen totes les dades de referència. Ens trobem això que us deia, hi ha dos blocs, els que ja estan validats i consolidats i, per tant, tindreu tota la informació, que en aquest moment són aquestes 16 dades aprovades. És a dir, aquestes 16 dades que teníeu aquí les trobaríeu a la part del catàleg que està ja disponible per consumir. I totes aquestes altres dades que estan en aquests dos escenaris estarien encara en aquesta fase de no consum. Es visualitzen, les volem visualitzar perquè qualsevol unitat que vagi a fer la cerca les pugui veure que s'estan treballant, però no es permet descarregar els fitxers perquè no estan avalats, no estan garantits encara. Torno a veure. Si em deixa... Si marco aquí, em deixarà clicar. O no, us el puc ensenyar per aquí. Espera, que el tenia obert. A veure, si no prova, Mònica? Veieu? Ah, molt bé. Sí, sí. Bueno, jo sí que... sí, has canviat, sí. Vale, es veu dades de referència, sí. Vale. Doncs això és l'eina que tenim compartida amb CETI, amb la pàgina del CETITI, i on es publiciten aquestes dades aprovades i avalades. Llavors, el que us deia, ara actualment en tenim 16, per tant, aquí veureu que teniu tota aquesta llista de 16 possibles taules que es podríeu descarregar. Si cliqueu, per exemple, clicarem aquesta de l'Estat Civil. Si entreu a dintre, aquí teniu tota la descripció de metadades d'aquestes taules i veureu que, veieu, aquí hi ha dues opcions de descàrrega. Una per de baixar aquesta taula dels atributs i una altra per descarregar les dades de la llista, la taula mestra pròpiament dita. És a dir, que ara per ara aquesta descàrrega s'ha de fer de manera manual en fitxers Excel. Us descarregaríeu a l'Excel i l'hauríeu de carregar en els vostres sistemes consumidors. En aquests moments ja en tenim algun dels sistemes transversals que estan consumint dades d'aquest tipus. Tenim el tramitador genèric, que ja és un dels sistemes corporatius que ha entrat a consumir dades de referència. Per tant, ja estan utilitzant aquestes taules. Si baixem més... Perdó, vaig enrere... Si baixem més, aquí baix trobarem l'altre paquet de dades pendents d'aprovació. Per tant, aquí hi ha en aquests moments 41 entitats amb aquest estat i seran entitats que estan pendents de l'aval. I, per tant, quan entreu, veureu que podreu consultar els atributs, que de moment ja tenim modelats i definits, però el que no teniu opció és de descarregar-vos els valors, la llista de valors. En el moment que ja passem a la fase d'aval, això passaria estant a les dades a consumir. Al final, aquest aval és funcional també, o sigui que des del punt de vista de negoci hem de també donar aquest pas, no? per poder empenta. Validar. Exacte. És a dir, el fet que passi a estar en el catàleg dependrà de que ja tinguem aquest aval i puguem saltar en aquesta fase de publicació i consum. Molt bé. Com consumir-les? Com podreu consumir aquestes dades? Doncs, bueno, ja us ho he avançat una mica abans. De moment és una descàrrega manual, és a dir, és baixar aquests fitxers Excel i carregar-los en els vostres sistemes.
Sí que estem pensant en un futur no molt llunyà de poder disposar ja de mecanismes de notificacions i avisos i mecanismes, automatismes, que ens permetin ja sincronitzar tots aquests passos manuals, passar-los a fer d'una manera més integrada. Però ara per ara, en aquests moments, encara no tenim disponibles les eines per fer-ho d'aquesta manera automàtica. Si voleu consumir o esteu interessats en qualsevol o on esteu o teniu dades que les voleu posar, les voleu oferir, les voleu posar a dintre d'aquest catàleg, doncs contacteu amb nosaltres, amb l'àrea de govern de les dades de la Direcció General i nosaltres ja les entrarem dintre d'aquest circuit de validació i les podrem publicar perquè siguin consumides per tots els sistemes interessats. Aquí també us posem informació de com podríeu fer aquestes peticions de consum o adreçar-nos directament amb nosaltres a l'oficina nostra de la Direcció General d'Administració Digital, a l'Oficina d'Innovació i Administració Digital, o en el cas de proveïdors o àrees TIC dels departaments, doncs us podríeu també adreçar a aquesta bústia del servei de l'Oficina Tècnica de Dades de CTT. Bàsicament, la idea és que qualsevol nova aplicació que hagi d'entrar en curs a la Generalitat ja estigui consumint aquestes taules. És a dir, que la garantia de que noves aplicacions ja aniran contra aquest catàleg de dades tècniques la tenim. És un compromís que tenim assolit. I, bueno, en principi, amb això acabem ja l'exposició d'aquesta... També ens n'anem de temps perquè ja falta que pugueu fer les intervencions i les preguntes. I jo acabaria aquí l'exposició d'aquesta segona part de dades de referència. Però, bueno, abans de donar pas al torn de debat, sí que us voldria llançar un missatge en relació a tot aquest impuls de tots els projectes relacionats amb el govern de la dada. De les dades, i és aquest missatge, volia compartir aquesta reflexió, simplement dir-vos que la dada és un actiu estratègic per la nostra administració i que, bueno, ja veieu que tenim molta feina per endavant, tenim molt recorregut a fer, anem fent passos, però que el govern de les dades és un projecte de tots i que necessitem la implicació de tothom. I això ens farà avançar i ens deixarà impulsar tots els canvis que necessitem desplegar. Per això us he dibuixat aquí, ens hem dibuixat tots aquí, tots remant cap a aquesta direcció, perquè és important que sentim que aquests projectes impliquen a tota l'organització i són projectes de molt alt volum estratègic perquè repercuteixen en molts àmbits de l'administració. I només ja per acabar, per donar el torn de preguntes, igual que la directora va començar la jornada amb aquella metàfora de l'armari i la necessitat d'endreçar, a mi m'agradaria acabar resumint aquests dos dies de les jornades amb un titular final, i és aquest que us mostrem, que seria benvinguts a la revolució de les dades, perquè tots formarem part d'aquesta revolució i ens en sortirem. Entre tots plegats, segur que sí. I amb això, bueno... Molt bé. Moltíssimes gràcies, Mònica. Si us sembla, van dir de deixar les preguntes al final, però no perquè no hi hagués temps per contestar-les, ni molt menys. O sigui, ara ve l'Ester i ens va plantejant les diferents preguntes. Mònica, no sé si pots deixar de compartir la presentació. Ja està. Perfecte. No. Molt bé. Ara sí que et veiem a tu. És que no et veien ni a tu durant la presentació. Pues m'he quedat allà petitet a la finestra, sí, sí. No ho veia, perquè tenia el PowerPoint i no veia ni el que tenia darrere. O sigui, cap problema. Disculpeu. L'Ester Peña, que ens acompanya. Hola. Hola, Ester, que no et veiem. Hola, estic aquí. Què tal? Com esteu? Molt bé. Doncs avui no hi ha hagut tantes preguntes. Ha sigut una jornada molt diferent a la de l'altre dia, perquè aquí ha sigut molt més pràctica, no?, dels projectes que s'estan treballant, que, com ja veieu, són projectes molt incipients. Estem començant a donar els primers passos, però
ens ha agradat i hem trobat interessant ja compartir aquests projectes amb vosaltres des de l'inici. Aleshores, passem, ja us deia que no hi ha tantes preguntes com l'altre dia, però potser s'aniran generant a mesura que anem parlant, no? Comencem per la primera pregunta que l'ha fet la Susana Balaguer en l'apartat de dada mestra de persona física en tramitació. I la Susana ens pregunta, no heu posat un atribut de si la dada és activa o no i la data de la baixa? O aquestes metadades de les dades les expliqueu a banda? A veure, en principi, com ja us he comentat, era un mínim producte viable. Ha estat una primera versió d'aquesta estructura de metadades i de diccionari que cal complementar, no? Mira, precisament aquest dos atributs, o sigui, la data d'alta i de baixa sí que també que està prevista, val? Si cas després vos podem donar accés en aquesta informació, però segur que amb aquest diccionari hi ha més metadades que siguin d'interès. És possible que ara amb aquesta versió trobeu a faltar coses, però precisament aquí està la gràcia, no?, d'aquesta feina col·laborativa, no? Aquest model, aquesta implantació d'aquest model amb aquesta caixa d'eines no és una cosa tancada, al contrari, també per mi és una primera versió de com hauria de ser aquest diccionari. Ja el primer de tot és que ja no serà l'eina definitiva de govern, val? Perquè en el mercat existeixen moltes eines de govern de la dada. No és que estiguem, o sigui, hi ha moltes empreses privades que ja estan, el món de la banca, el món de les assegurances, inclús també hi ha alguna administració pública que també ha començat a donar algun petit pas. En principi, la idea és que l'eina de govern sigui una eina que estigui definida com una eina transversal, corporativa, i per tant serà el CETIT i el que ens proporcionarà aquesta eina. I aquest primer pas ha estat simplement un primer prototip, val? I qualsevol atribut que considereu que realment el considereu interessant, se'n parla i evidentment és molt possible que l'eina definitiva ja estigui previst. Val? Molt bé, doncs anem a la següent pregunta que la fa la Conxita. La Conxita Navarro diu, la dada mestra de la persona física estableix un nom únic de la dada, però també una màscara única, nom i forma. Després, potser això ja ho has explicat, però era aclarir que en el llistat hi havia una proposta d'unificació de noms de la dada, és a dir, nomenar la dada sempre igual, però també hauríem d'identificar un format únic perquè sigui possible la interoperabilitat. Això ho preveu la caixa d'eines, no? Sí, sí, sí. Precisament és una de les dels atributs d'aquest diccionari de metadades, no? Si necessita que hi hagi un i que té molt que veure amb els indicadors de qualitat. Si tenim una màscara i es defineix a dintre d'aquest diccionari, a l'hora d'introduir, a l'hora de tenir l'indicador de qualitat, si s'ha entrat en una màscara, això vol dir que aquella informació segur que té una qualitat molt més elevada que si no hi hagués aquesta màscara, no? O sigui, tots pensam en el NIF. Quant de sistemes hi ha que ens deixa entrar el NIF com un text lliure i després ens passa que la lletra pues no, que és el control, no quadra, no? Si tenim aquesta màscara, si tenim aquests controls posats, pues la veritat és que tot això fa que al final confiem més en aquesta informació. I sí que està previst un lloc en el qual realment es pugui informar el camp com s'hauria d'introduir, inclús si també aquell atribut és un atribut que no és que sigui un atribut que sigui calculat. O sigui, quantes vegades tenim un atribut que el que realment fem és, per exemple, ara mateix no se m'acudeix cap, per el mínim producte que tenim, però sí que quan anem en el món, per exemple, del món social, de l'expedient social, segur que hi ha atributs que són calculats, o, per exemple, no sé, vull dir, doncs, aquell atribut que tenim associat a la persona, si és un atribut que hi ha una fórmula, es declara a dintre del diccionari la fórmula, de manera que tothom tingui clar
Això dona transparència i dona també coneixement d'aquella dada. Doncs mira, la propera pregunta que hi ha, Xesca, té bastanta relació. La Carme Navarro ens explica que el passat 3 de novembre va assistir a la presentació de l'eina de consulta del diccionari i servei web del projecte Intersocial. Aquest projecte va néixer de la necessitat de construir un vocabulari controlat que permeti interoperar la informació dels serveis socials de Catalunya i que està liderat per la Fundació TIC Salut amb la participació del Departament de Salut i el Departament de Treball, Afers Socials i Família, que porten 4 anys ja treballant-ho. Ens pregunta la Carme, no sé si el coneixeu, i ella diu que hi troba punts de contacte amb el tema de govern de la dada. Correcte. I diu, penso que potser podríem aprofitar algunes de les seves lliçons apreses i agafar idees, donat que hi ha 2 departaments de la Generalitat que hi participen i que ha de ser fàcil tenir-hi accés. És que està molt relacionat amb el que parlem. Absolutament, absolutament. De fet, no sé si recordeu quan vàrem estar parlant de la sessió anterior, que us vaig escriure el nostre model de govern, no només està basat en anar a créixer el govern a base d'anar governant perímetre, sinó també amb el grau de maduresa. Aleshores, què passa? Que tant treball, afers socials com salut són 2 departaments que ja ens consta, n'hi ha més, que ja han començat a donar passes amb el tema del govern de la dada. Aleshores, en aquest cas, evidentment hi ha molt de punt de sinergia que el que hem de fer és realment doncs, no només aprendre de les lliçons, sinó que possiblement doncs, aprofitar i possiblement la feina que ja han fet amb aquests anys de treball, doncs, d'incorporar-los. No? Vull dir, sempre dic el mateix, si un departament, si una unitat de manera conscient o inconscient, perquè també és veritat que hi ha coses que a vegades ho fem de manera inconscient i ja ho fem cap a aquest camí, no? Doncs s'ha d'aprofitar i tot això és camí avançat, que encara són acceleradors, que mos farà que encara aquest model, l'implantació d'aquest model de govern de la dada sigui molt més ràpid, que és el que tots volem. Molt bé, gràcies, Xesca. Doncs ara hi ha algunes preguntes que estan més relacionades amb la part que ha explicat la Mònica de dades de referència. La Susana Balaguer fa una pregunta que en part ja ha estat resposta, però que prefereixo apuntar-la igualment. Quan parlava de les dades de referència i on podíem trobar i accedir a aquestes dades de referència, la Susana pregunta, no es poden consumir per via web service? Dic que en part ha estat respost per la Mònica, però Mònica, si vols aportar alguna cosa més. Doncs, bueno, ara per ara no. Ara l'única manera de consumir-les és fer aquesta acció manual de descarregar-les al fitxer Excel i carregar-lo manualment en els teus sistemes. Sí que tenim previst en un futur poder presentar el catàleg amb aquests sistemes automàtics consum i d'actualització, perquè hi haurà taules que realment seran molt estables en el temps, però hi haurà altres, com per exemple les d'unitats orgàniques o estructures, que això va canviant a la Generalitat doncs, amb freqüència. I tenir aquests automatismes de sincronització i de poder consumir de manera amb un automatisme facilita molt la feina. O sigui que ho tindrem aquesta opció. Però ara a curt termini no, avui en dia no. Molt bé. Després hi ha un altre tema que també has esmentat, que comentaves que quan demanem la validació a la unitat competent d'aquelles dades, aprofitem al mateix moment per demanar l'autorització per poder anar a dades obertes. No? Precisament una pregunta que feien era aquesta. Quina relació hi ha amb la web de GenCat de dades obertes? Bé, nosaltres ara l'acord que vam arribar amb la gent del portal de dades obertes era que ja que estem demanant a les unitats promotores, als òrgans competents, la validació de la informació, alhora els estarien demanant l'autorització perquè es pugui difondre al portal aquesta informació. Tenim aquests consentiments, però la manera de com consumir ara des d'un portal a l'altre també serà manual, és a dir, no tenim aquests automatismes de connexió entre els 2 sistemes, ara per ara. Però la idea és que tota aquesta informació que tinguem validada i publicada també la puguem traspassar cap als datasets de,
de dades obertes. Si em permets, Mònica, jo també voldria afegir que la majoria de dades de referència ja són conjunts, ja són datasets que dades obertes també es troben, no? Aleshores, en certa manera, aquí el que hem fet ha estat doncs, sincronitzar, o sigui, tenir en certa manera aquesta sincronització, que no només es pugui tenir el consum d'aquella dada de referència des d'aquest portal, d'aquest catàleg tècnic de dades, sinó que també si es consumeix des de portal de dades obertes, doncs tenir la garantia de que estan sincronitzats. Ara és manual, però intentarem tenir algun automatisme. Estem treballant molt estretament també amb la Direcció General de Transparència i Dades Obertes, amb altres iniciatives, i seria la idea. La idea és que tot estigui sincronitzat. Ara estem moguent amb el món de la sincronització, que menys, no?, que tenir els nostres portals allà on publicam la informació sincronitzats. Molt bé, gràcies, Xesca. Ens queden pocs minuts i queden dues preguntes. De fet, són tres, però hi ha dues que estan molt relacionades. Si podem respondre-les ràpidament. Una d'elles fa referència a Aresta. La Gemma pregunta, o em diu més aviat, que caldria afegir a tota aquesta informació de dades de referència que hem mostrat, que ara en aquests moments estan a la pàgina web del CETITI, diu que caldria afegir les dades estandarditzades dels instruments tècnics d'Aresta. I el Raül també pregunta quina relació hi ha entre el perfil de metadades d'Aresta i el diccionari de metadades. Contestes tu, Mònica, o contesto jo? Tu, ja està. Bueno, la primera pregunta, dintre d'aquestes dades de la fase de precisament amb les dades que estan, totes aquestes dades que estan a l'Aresta, han entrat com a petició per ser governades. Hem començat ja a fer tot el circuit d'aprovació d'aquestes dades. Quin avantatge hi haurà amb aquestes dades? Que aquestes dades estan molt clarament identificat al seu promotor, estan molt clara, tota la part d'anàlisi ja està feta, perquè segur que ja compleixen les condicions per ser una dada de referència. Per tant, aquesta publicació de les dades que ja estan a l'Aresta serà possiblement molt més ràpida i molt més àgil de la que ens estem trobant en aquest moment. I respecte de... Ai, se m'ha anat del cap la segona pregunta, Estela, me'n pots recordar? Les metadades. Les metadades. Metadades, sí. No hem fet aquesta comparativa, val? Però les sinergies en el món existeixen. Segur que ara el que farem, ara que ja que tenim aquesta oficina de govern de la dada i que per tant ens pot ajudar, el que hem de fer és posar-nos en contacte també amb la subdirecció de patrimoni i realment mirar i construir el que jo vos comentava, no? O sigui, els atributs d'aquestes metadades no són tancats, no és que siguin, mira, seran aquest 10 i s'han acabat. No, al contrari. I farem que hi hagi tota la informació necessària, perquè a més a més en el nostre model hi havia un pètal que no estava il·luminat, que era tota la part de l'arxiu de la dada, val? Perquè en el model que vàrem dissenyar en aquell moment no se va a abordar aquest tema. Però hem començat ja a fer alguna iniciativa, parlant precisament amb aquesta subdirecció, per també pensar que tinguem aquest sistema d'arxiu de dades, no? Per tant, al final anirem alineats. Molt bé, doncs una última pregunta, molt breument, abans de tancar. La Imma comenta que de cara a la interoperabilitat a nivell d'administracions europees haurem de poder garantir que les dades de referència de la Generalitat puguin ser traduïbles, homologables, a les dades de referència o llistes de codis dels estàndards europeus. Seria en el procés de construcció i validació de les dades de referència o el moment en què s'hauria de confirmar, assegurar que aquestes dades de referència que es publicaran seran traduïbles, transformables automàticament a les llistes de codis europeus? Contestes tu, Mònica? Sí, de fet, quan estem fent aquestes validacions prèvies, una de les coses que es mira és tota aquesta vessant d'ISOs a nivell europeu per alinear-nos i adoptar aquestes metadades i aquestes codificacions i valors que puguin oferir-nos a la ISO. És a dir, que si tenim normatives ISOs de referència i aquestes
les adoptem i les traslladem aquí per garantir realment aquesta interoperabilitat després entre sistemes. És a dir, que l'essència és aquesta. De la part de la traducció, bueno, vull dir, ara en aquest moment estem evidentment no és algo que hàgim engegat, però que també tenim en el cap, per això, no? Per intentar complir amb aquesta directriu d'interoperabilitat. Molt bé. Doncs deixaríem aquí el torn de preguntes perquè ja és l'hora, les 2:30, i passaria la paraula a l'Esther Manzano, la directora general, perquè faci el tancament de la jornada. Fins i tot, Esther, ho he posat al xat perquè dic, com que ens passem de l'hora i per respectar el temps de tothom, jo, com que està aquí escrit, només dir benvinguts i benvingudes a la revolució de les dades, que tenim molta feina per davant i hem de gaudir durant aquest camí. O sigui que el resultat el tenim visualitzat i hem de gaudir pel camí i ho hem de fer de manera conjunta. Moltíssimes gràcies. Que vagi molt bé. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tots. Adéu, bon dia. Adéu.